En Cesc Freixas actuava acompanyat de la seva banda, els altres bandalls, en un concert on talonejaven els Lacs en Busto, que començaven la seva gira d'estiu. El 29 d'agost al 2 de setembre es va dur a terme a Figueres l'anual cita del Festival Acústica. Un equip d'estoc de SOTV hi va estar present el dissabte 1 de setembre i va poder copsar l'ambient de diferents concerts. I en un emplaçament més retirat, als Jardins Puig Pujades, tenia lloc l'actuació del Cesc Freixas, just després d'un recital de poesia a càrrec de funcionar al teatre. Avui estem gaudint de les 6 hores de cançó catalana. Aquest vol ser un espai de divulgació de tot allò que fa referència al segon memorial d'Antoni Amat, que es durà a terme aquest dijous, avui, 6 de setembre, a Sant Sadurní d'Anoia, concretament al pavelló de l'Ateneu. Hi haurà treva en aquestes veus i el cant. Et dono una cançó per tot el que comença. I posaré a les teves mans el valor, la il·lusió i un somriure. Tu sorties del bar amb la teva amiga fent campana de classe. Jo t'esperava la dia tornada davant la facultat de drets. El passat dimecres 23 de gener a les 7 de la tarda tenia lloc a la sala d'actes d'Òmnium Cultural al carrer Diputació 276 de Barcelona una xerrada i audició en relació al disc El camí cap a nosaltres de Cesc Freixas. Si vols ser un home, no tens permís per a pensar que hi vas néixer. No vas néixer home, però hi has de tornar. La teva única tasca és aconseguir que les coses evidents es facin públiques. Ai de tu, però, si comportes que els altres et facin home, agafaràs la bruta malaltia de la decència i la grollera ronya del silenci. Seràs una esteta, i això és el pitxer de cervesa que ha d'empassar-se el pa florit. I perquè tots aquells que estimen només el seu temps i certes imatges tradicionals de l'home s'han colgat més o menys amb Alemanya. No serà ni ben bé ni una actuació, ni ben bé ni un recital de poesia, ni ben bé una explicació de la feina de l'ofici, però sí que serà, intentarà ser una mescla d'aquestes cosetes. No? I bé, el que farem doncs, serà repassar algunes de les cançons del segon disc, que us aniré explicant els motius perquè dels quals surten aquestes cançons, les motivacions que hi ha darrere i els objectius o les conclusions que se'n poden treure i automàticament després doncs, cantarem la cançó i després en Carles Rabassa doncs, introduirà poesies, versos de bàsicament d'en Blai Bonet, un poeta mallorquí. I no vull tanta parla que s'esquerda, més les meves paraules com bellveure, taronja, llimonera, estrella. Aquest event va ser gratuït i l'equip d'estoc de SOTV no va voler perdre-se'l per poder-vos oferir aquestes imatges. Un nou vaixell de llibertat.
teva flor.